més típica dintre del calendari festiu arbocenc, i on sabeu que fem aquesta trobada de puntaires, que és la número... ho tinc aquí apuntat. Fa les següents mencions especials. Menció especial a la senyora Teresa Julià de l'Escola de Martorell. De l'Escola de Puntaires de l'Arboç. Es prega que porti el seu treball aquí. Ahora me voy a separar. Dime tú.